Com funcionen les pròtesis auditives? Les pròtesis auditives més habituals són els audiòfons i els implants coclears. Els implants coclears es recomanen quan els audiòfons no aporten prou benefici. L'audiòfon és un aparell extern que amplifica el so. L'implant coclear requereix una intervenció quirúrgica. Té una part externa que capta el so i el processa i l'envia a la part interna, directa a l'oïda. Es programa segons les necessitats auditives de cadascú. La qualitat del so varia en funció del soroll de fons i de la distància del so. Si l'espai té bucle magnètic o disposa d'una emissora FM, podem millorar la qualitat del so que arriba a l'audiòfon o a l'implant coclear de la persona amb sordesa, que ha d'activar la posició T de la seva pròtesi. Els programes es poden canviar amb un comandament a distància o amb el telèfon via Bluetooth. A CAPS som famílies i persones amb sordesa i tenim veu.